tarda, benvinguts a aquest nou acte de la Societat Catalana d'Economia, on principalment ens parlarem de la indústria catalana i dels factors de competitivitat d'aquesta indústria. Però abans, com a president de la Societat Catalana d'Economia, voldria que tots dediquéssim uns moments de silenci o de pregària en memòria d'una membre de la Societat Catalana d'Economia que va morir ahir a la matinada, na Muriel Casals, que crec que es mereix un reconeixement per part de tots per la seva feina com a economista, com a activista i com a política. És una noia, bé, diem noia perquè sempre ha tingut un caràcter jove, molt activa, és doctora, va fer els estudis a la Facultat de la Universitat de Barcelona, després va fer la tesi doctoral sobre la Primera Guerra Mundial i les conseqüències econòmiques de la mateixa, amb una tesi que li va dirigir una persona que era molt estricta i molt exigent amb les tesis doctorals, com era en Jordi Nadal. Treure una tesi doctoral amb en Jordi Nadal com a director o tutor era ja un mèrit per treure una bona nota. Bé, la Muriel ho va superar, després va ser professora, etc. La seva trajectòria ja ens en parlen els diaris, no la faré molt llarga. Però si em permeteu, jo voldria que ens aixequéssim un moment i sigui en silenci o sigui en pregària silenciosa, doncs cadascú faci un reconeixement a aquesta noia companya nostra. Bé, no vull convertir això en una altra sessió de recordatoris, però us anuncio que la propera sessió serà el dilluns 7 de març, d'aquí 3 dilluns, en aquesta mateixa seu, no dic aquesta sala, perquè em sembla que serà l'altra sala, no sé si serà la Nicolau Dolwer o l'altra. Altra sala, en tot cas, en aquest pati, i la dedicarem a recordar en Joaquim Muns, que va ser un catedràtic d'Organització Econòmica Internacional a la Universitat de Barcelona, i que el coneixem tots. Era membre del numerari, bé, després de mèrit, de l'Institut d'Estudis Catalans, va ser durant molts anys, bueno, va ser president d'aquesta societat i després durant molts anys ha sigut el delegat de l'Institut a la Societat Catalana d'Economia. Delegat que ara ja puc anunciar que càrrec, més ben dit, que ara ha recaigut amb en Jordi Galí. En Jordi Galí Garreta, que també és membre numerari de l'Institut, i llavors aquest serà el nostre el delegat, no diré l'inspector, vull dir, el delegat de l'Institut a la Societat Catalana d'Economia, la persona que enllaça entre la societat i l'Institut, tot i que jo també, evidentment, faig d'enllaç. La sessió sobre en Joaquim Muns, però no sols a parlar d'ell, sinó també a parlar d'alguna de les seves obres i de les seves idees, perquè si no es transforma en una sessió molt, diguem-ne, molt biogràfica, i convé també parlar de la bibliogràfica, podríem dir, de les aportacions d'aquest autor als estudis d'economia internacional, i la conferència anirà a càrrec del que ha sigut el seu més directe col·laborador durant molts anys, que és en Paco Francesc Granell. No ha pogut venir avui perquè encara està una mica convalescent, però m'ha assegurat que es trobarà el dia 7 de març en perfectes condicions de salut per venir i parlar d'una persona també tan estimada i coneguda per ell com era en Joaquim Muns. I dit això, passem ja a la conferència d'avui. La conferència d'avui s'emmarca dins dels nostres estudis sobre l'economia catalana. I jo diria que és molt interessant perquè jo vaig llegir un article fa un temps escrit per en Raül Blanco i la Carme Poveda,
francament molt interessant. I els hi vaig demanar al nostre vicepresident, Joan Ramon Rovira, si els podia contactar per demanar-los que fessin una presentació i actualització, si volen, d'aquell estudi. La resposta va ser, no sé si van trigar gaire segons en dir-te que sí, vull dir, però va ser immediata, amb la qual jo els agraeixo. No fa falta dir qui és en Raül Blanco i la Carme Poveda, oi? Només us diré que primer parlarà la Carme Poveda, ja us dirà de quina part. Ella és la directora d'anàlisi econòmica del Gabinet d'Estudis Econòmics, Infraestructures i Internacionalització, o sigui, dins de la part d'estudis econòmics, de la Cambra Oficial de Comerç, Indústria i Navegació de Barcelona, a les ordres d'en Joan Ramon Rovira. És la directora d'anàlisi econòmica. I en Raül Blanco doncs és el gerent d'estratègia industrial a la Direcció General d'Indústria de la Generalitat de Catalunya. El seu cap també està aquí present. Moltes gràcies a tots. Crec que no em voleu sentir més a mi, interessa escoltar-los amb ells i els hi demano que ens facin la presentació. Moltes gràcies. Bueno, en primer lloc, en nom del Raül i meu, agrair la invitació a la Societat Catalana d'Economia a fer aquesta conferència sobre un tema cabdal per a la nostra economia com és la indústria. Avui el que presentarem són les conclusions d'un estudi que es titula Anàlisi comparada dels factors de competitivitat de la indústria catalana, que vam escriure el Raül i jo, però ja a mitjans del 2013, ja fa més de 2 anys, i que va ser publicat a la Memòria Econòmica de Catalunya d'aquell any. Per això hem de demanar disculpes si hi ha algunes dades que no estan actualitzades, algunes sí que les hem pogut actualitzar, altres les hem mantingut igual, però bàsicament les tendències de fons no han canviat en aquests 2 últims anys i per tant les conclusions continuen sent plenament vàlides. Va ser un autèntic plaer compartir autoria amb el Raül, perquè ens uneix la passió per la indústria, a més d'una gran amistat des de fa anys. I també vull agrair als membres de la Comissió d'Indústria de la Cambra que van participar amb les aportacions i en el debat d'aquest treball, un treball que se situa a cavall entre el que és l'anàlisi teòric i les propostes pràctiques, perquè també volem incidir en totes les polítiques industrials perquè al final sigui no només un anàlisi teòric, sinó que també incidim en l'economia. Avui tinc el plaer que ens acompanyin 2 membres de la Comissió d'Indústria, el senyor Xavier Ballús i Jordi Grífol, empresaris del Tèxtil i de les TIC, que també segur que aportaran idees interessants en el debat, perquè tenim una barreja, no?, entre teòrics i vius. Jo crec que això és el que enriqueix també l'estudi que avui presentem. Agrair també l'assistència al Joan Miquel Hernández, al Jordi Fontrodona, també amics de la universitat, catedràtics. Gràcies a tots per ser-hi. I bueno, comencem amb la conferència, que hem dividit en 2 parts. La primera la presentaré jo, correspon a la primera part del treball, la que analitza la importància de la indústria des d'una triple vessant. Primer, en la vertebració de l'economia catalana. En segon lloc, la importància en la recuperació econòmica, que ara ja estem encetant. I finalment, en la cultura del país. El Raül farà la segona part. La segona part es dedica a fer un diagnòstic dels 10 principals factors de competitivitat industrial. Llavors, cada un d'aquests temes requeriria una conferència sencera per si mateixa. Per tant, aquí l'únic que volem és analitzar una mica les conclusions després d'una anàlisi aprofundida de quina és la situació actual i quines són les orientacions de futur en cada un d'aquests àmbits, com ens situem l'economia catalana enfront també a Europa, perquè el tema serà recurrent, la comparació amb els altres països europeus com estem. I els 10 factors de competitivitat són els que tenen en pantalla. Analitzem les infraestructures de transport, el sòl industrial, l'energia, la regulació administrativa, els temes de finançament, la fiscalitat empresarial, la capacitat innovadora, la formació industrial, l'estructura empresarial i els costos laborals unitaris. Per tant, una visió àmplia i completa de tot allò que afecta la competitivitat de la indústria. Bé, doncs començo jo amb la meva part, que és la de la importància de la indústria. Com deia, des d'una triple vessant, la vertebració en l'economia catalana, és a dir, tenint en compte que la indústria és el sector que té més efecte arrossegament sobre el conjunt de l'economia catalana, que a més també és el sector protagonista de la internacionalització. En tercer lloc, és el sector més innovador de l'economia catalana i a més és el sector amb una productivitat més elevada.
A continuació farem un anàlisi de la importància de la indústria en la recuperació econòmica i, com deia, finalment, un breu anàlisi del paper fonamental que té aquest sector en els valors i en la cultura del país. Bé, abans, però, quan parlem de vertebració de l'economia catalana, clar, estaríem parlant de que és el sector més important sobre el qual pivota bona part de la resta de l'activitat econòmica. Diríem que seria la indústria com la columna vertebral. Bé, això no és ben bé cert si utilitzem les dades tradicionals amb les que mesurem la indústria. Si mirem el BAP en la indústria, tant en sentit estricte, que és la indústria manufacturera, com en sentit una mica més ampli, que sumem energia, aigua, sanejament, etc., en els dos casos el percentatge és un percentatge petit, vull dir, sobre el qual no podríem dir amb aquestes dades que seria el sector més important, no? A més, amb una tendència descendent, com veiem, al llarg dels darrers 14 anys. Vam començar l'any 2000 amb un percentatge de la indústria en l'economia del 27,1%, ara estem en percentatges per sota del 21%, per tant s'han perdut a l'entorn de 7 punts percentuals en termes de BAP. En termes d'ocupació, la caiguda fins i tot ha estat més significativa. Hem passat de representar la indústria a l'entorn del 25% de l'ocupació total, és a dir, una quarta part, a ser a l'entorn del 15%. Ara bé, aquest descens, primer, no s'ha produït únicament en l'economia catalana, és un fenomen global, i segon, no és un fenomen, com veiem aquí, clarament vinculat a la crisi econòmica, sinó que va començar molt abans. De fet, a l'inici de la crisi econòmica, aquest descens del pes que representa la indústria es va moderant, doncs, perquè hi ha altres sectors, com la construcció, doncs, que registren caigudes més importants. El fet de que les raons que expliquen aquesta desindustrialització que va començar en la dècada dels anys 90, doncs, són bàsicament tres, ja coneguts. El primer és la globalització i tot el fenomen de la deslocalització de la indústria a llocs amb millors avantatges competitives. Està també el fenomen de la terciarització de l'economia, és a dir, que a la mesura que l'economia avança en desenvolupament, la propensió al consum de serveis és més alta que la propensió al consum de productes industrials. I en tercer lloc també tenim el fenomen de l'externalització. Aquest fenomen és a dir, les empreses industrials han externalitzat activitats que abans realitzaven internament, doncs buscant especialitzacions o major qualitat, o major grau de tecnificació i, per tant, s'adquireixen en el mercat i aquestes activitats que abans es contemplaven dintre del perímetre de la indústria ara es contemplen dintre del perímetre dels serveis i això fa que les xifres no recullin ben bé aquest efecte. Quan ens comparem amb la resta d'Europa, la situació de Catalunya en el gràfic de l'esquerra, el que està en color taronja, aquí hem graficat en ordre descendent el percentatge que representa el BAP industrial respecte al PIB de cada país. Per tant, són les economies més industrialitzades a menys industrialitzades. Catalunya, a simple vista ja es veu, està en una situació intermitja quan ens comparem amb els 27 països de la Unió Europea en aquell moment, perquè l'estudi està fet amb dades de l'any 2012. Veiem que la situació de Catalunya és força superior, està força per davant d'Espanya, que és una economia menys industrialitzada, també de la mitjana de la Unió Europea, on és el 19%, nosaltres estem en el 21%, però per davant tenim doncs, la majoria d'economies de l'est i també doncs, la principal economia industrial europea, que és Alemanya, on la indústria pesa a l'entorn d'un 26%. En el gràfic de la dreta, el que veiem és la distribució de tot el BAP industrial europeu en els diferents països i Catalunya. Llavors, aquí la distribució a Catalunya concentraria a l'entorn de l'1,7% de tota l'activitat industrial que es produeix dins de la Unió Europea. Aquesta xifra ens servirà com a punt de referència per després avaluar altres indicadors si estem millor o pitjor en relació a aquesta variable. Òbviament, Alemanya és l'economia amb un major percentatge i concentració d'indústria europea, a l'entorn del 27%, i a molta distància de les següents, que són el Regne Unit, Itàlia, França, Espanya, etc. Com deia, si no podem parlar de que la indústria és la columna vertebral de l'economia, si parlem només de la versió tradicional de la indústria, però si agafem una versió més àmplia que inclou tots aquells serveis
que són necessaris perquè aquesta activitat es porti a terme i a més arribi al consumidor final, per tant estaríem parlant d'incloure serveis a les empreses, el transport, la logística, el comerç, totes aquelles activitats necessàries per produir, llavors el pes de la indústria sí que seria el més significatiu. Aquesta nova indústria representaria l'entorn de 2/3 parts de tot el PIB de l'economia catalana. I quan ens comparem amb la resta de països europeus, que seria la suma, doncs, de, com veiem en color taronja, del VAP de la indústria més el VAP dels serveis a la producció, és a dir, tots aquells que són necessaris per produir, doncs arribaríem a l'entorn del 64% amb aquests càlculs que vam fer l'any de l'estudi. En línia amb altres països com Lituània, República Txeca, Polònia, Letònia i per davant de països com Alemanya, que havíem destacat pel pes de la indústria, i com Àustria, Bèlgica o Hongria, entre moltes altres. No? Aquest estudi el vaig actualitzar a finals de l'any passat. Ahir va sortir un article precisament que mencionava l'actualització d'aquestes xifres, perquè aquestes xifres estan fetes a partir de comptabilitat regional, però amb les taules input output que es van publicar l'any passat, doncs s'han pogut actualitzar dades a l'any 2011. I el que veiem és que el fenomen de la desindustrialització, doncs, si tenim en compte aquest concepte ampli, no s'hauria produït amb la mateixa intensitat que es pensava, doncs, perquè el creixement dels serveis a la producció hauria compensat el descens que registra la indústria transformadora. En aquest estudi també es fa un altre càlcul, innovador, diferent d'aquest, perquè és cert que no tots els serveis a la producció que s'estan contemplant aquí donen servei únicament a la indústria. També estaria el sector financer o el sector transport, també estaria donant servei a altres serveis. I, per tant, hi ha una definició una mica més acotada en l'estudi en el qual es calcula només el concepte d'indústria més els inputs de serveis que utilitza aquesta indústria per oferir, per produir i per arribar al consumidor final. I el càlcul és una mica diferent, és un 50%, que és una mica, diguéssim, el càlcul afinat del que podria representar la nova indústria en l'economia catalana. Però tant en un cas com en un altre, doncs el seu pes i la seva rellevància està clar i demostrat. Ara bé, no hi ha motius per a l'autocomplaença. I per què no hi ha motius per a l'autocomplaença? Doncs perquè quan ens comparem amb el que està passant a les regions del nostre entorn, veiem que a Catalunya doncs s'està desindustrialitzant amb més rapidesa que altres comunitats autònomes. En l'estudi comparàvem la situació de l'any 95 amb la de l'any 2012 i veiem quin és el pes que representa la indústria respecte al PIB de cada regió en ordre decreixent. Per tant, a dalt estarien les economies més industrials i a baix les menys industrials. Doncs bé, l'any 95 Catalunya era la tercera comunitat autònoma amb un major pes en la seva economia del sector industrial, només per darrere de Navarra i País Basc, i l'any 2012 hem passat a ser la 7a comunitat autònoma. Ens han passat per davant Astúries, Cantàbria, i Aragó i La Rioja, totes situades a la franja nord de la península Ibèrica. Aquestes dades són del 2012. He mirat què ha passat en el 2013-2014 i diríem que la situació és més o menys la mateixa. Inclús en algun any, Castella-La Manxa i Castella-Lleó, que estan fregant la dada de Catalunya, passen per davant de Catalunya. Per tant, la situació en aquest sentit no és gens positiva. A la dreta tenim la diferència en punts percentuals entre aquests dos anys, entre el 95 i el 2012. Clarament Catalunya és la comunitat que perd més punts percentuals de PIB en comparació a altres comunitats. La segona és la Comunitat Valenciana. En realitat el diagnòstic és compartit una mica entre Catalunya i la Comunitat Valenciana, perquè són dues comunitats doncs, que han tingut un fort creixement de la construcció, doncs per la seva ubicació geogràfica, turisme, etc. I tampoc han ajudat, diguéssim, les inversions en infraestructures, la necessitat del corredor mediterrani, etc., doncs que no han facilitat que aquí s'ubiquin potser algunes indústries que han decidit ubicar-se en altres comunitats autònomes. El segon factor que dèiem vertebrador de la indústria és el seu paper en la internacionalització de l'economia. Actualment, més del 70% de les indústries exporten, però aquest percentatge varia molt en funció de la dimensió de l'empresa. En les empreses de més de 50 treballadors, doncs més del 80% de les empreses exporten, i si no ho fan, pràcticament estan mortes, diguéssim.
però a mesura que disminueix la dimensió de l'empresa, veiem que entre 10 i 49 treballadors aquest percentatge es redueix al 61% i en el tram de dimensió de menys de 10 treballadors només exportaria una de cada 3. Ara bé, moltes d'aquestes empreses que exporten veiem que ho fan per un valor bastant reduït, inferior als 50.000 euros. Aquestes dades són de l'ICEX, són les dades de la base d'empreses exportadores que tenim a Catalunya, el gràfic de la dreta, i són dades actualitzades també, aquestes dues gràfiques són actualitzades a data d'aquesta setmana, són el nombre d'empreses exportadores que tenim a Catalunya. En tenim més de 45.000 empreses, però d'aquestes el 63%, més de 32.000 empreses exporten menys de 50.000 euros. Per tant, aquí veiem que falta dimensió i també volum d'exportació per fer el procés d'exportació amb garanties d'èxit i de continuïtat. De la resta, de les que exporten més de 50.000 euros, també tenim les regulars i les irregulars. Aquí les regulars són les que exporten de forma recurrent durant 3 anys consecutius. Aquestes són també les que donen garanties d'èxit en la seva internacionalització. I per tant, al final d'aquestes 45.000 empreses podríem dir que realment la base d'empreses exportadores sòlida serien poc més de 7.000 empreses a Catalunya. En comparació amb la resta de països europeus, com ens trobem quan analitzem la internacionalització de la indústria catalana? Doncs a simple vista ja es veu que a Catalunya estem a la franja baixa del rànquing. El percentatge que representen les exportacions respecte al PIB és del 29,3%. Estem per sobre d'economies com Portugal, Itàlia, França i Espanya, però també és veritat que som una economia més petita i per tant ens hem de comparar doncs, amb economies com per exemple Dinamarca o Àustria, que estan bastant per davant, i també Alemanya, etc. En el gràfic de la dreta, en el que teniu de color blau, fem el mateix càlcul que hem fet abans amb la indústria, però ho fem amb les exportacions. Hem distribuït de totes les exportacions que realitza la Unió Europea quina part realitza cada país i Catalunya. Llavors, aquí, clarament, Alemanya torna a estar al capdavant, amb més del 24% de les exportacions, pràcticament una quarta part les realitza Alemanya, després segueix els Països Baixos, França, Alemanya, Itàlia, etc. I el cas de Catalunya seria l'1,3% de les exportacions europees totals. Per tant, tenim un menor pes, representem menys en termes d'exportacions a Europa que en termes de VAP industrial, amb la qual estaríem veient doncs, un cert marge de recorregut o de convergència encara de la indústria en termes d'exportació amb Europa. El tercer aspecte que comentava és el lligam que té la indústria amb la innovació tecnològica, perquè les capacitats d'innovació d'un país no són sostenibles si darrere no hi ha capacitats manufactureres que apliquin aquesta innovació. Segons l'enquesta d'innovació tecnològica de l'INE, amb dades 2010, aquestes són de l'estudi, però més o menys els percentatges es mantenen en les últimes dades, doncs la indústria en sentit ampli, indústria d'energia, concentra la major part de la inversió que es realitza en aquest país, tant en R+D com en innovació tecnològica, i també el percentatge d'empreses innovadores és molt més alt a la indústria, pràcticament el 34% de les empreses innoven, amb la definició que segueix l'enquesta d'innovació tecnològica, enfront, per exemple, en els serveis, que és el 18,6, o a la construcció, que és un 6,4. Per tant, un sector clarament el més innovador de tots, amb una forta absorció de recursos en innovació tecnològica i en R+D. Ara bé, lluny de la mitjana europea, quan ens tornem a comparar amb Europa, el percentatge que representa l'R+D empresarial en el PIB a Catalunya és el 0,88%, amb dades de l'any 2011, un percentatge que està lluny de la mitjana europea, que supera l'1,3-1,4, i per suposat de països com Finlàndia, Suècia, Dinamarca, Alemanya. En aquest cas, també quan distribuïm la despesa en innovació en el gràfic de la dreta per països, també el percentatge que li toca a Catalunya està per sota del que li correspondria segons el VAP industrial o l'activitat industrial que concentra. Aquí veiem que el percentatge d'innovació empresarial realitzada a Catalunya és l'1,08 del total d'Europa
i el seu pes en la indústria havíem dit que era de l'1,7. Per tant, també una indústria que té encara recorregut per avançar i més, inclús que en termes d'exportacions, en termes d'innovació tecnològica. El quart factor vertebrador de l'economia és la seva contribució en la productivitat. El sector industrial és el sector més productiu, a diferència, a més, bastanta diferència de la resta de sectors econòmics. El valor de VAP per hora, calculat, són 41 euros, a diferència del sector de la construcció, que és 27,7, o dels serveis, que és 31,9. En general, el 25% de productivitat més elevada a la indústria que al conjunt de l'economia catalana. Tornem a comparar-nos amb el que passa a Europa, i llavors aquí estem en una situació bastant intermitja. Tenim una indústria que és bastant igual en termes productius que la mitjana de la Unió Europea. Per sota tenim, com veiem, pràcticament totes les economies de l'est, aquelles que hem dit que tenien un pes molt elevat de la indústria en la seva economia, però que veiem que no és una indústria tan productiva com és la nostra, i per davant doncs, tenim els països del centre Europa, Alemanya, Àustria, Dinamarca, etc., doncs, que també és una mica el mirall en el que ens hem de fixar per avançar, no? El segon aspecte que volia destacar de la importància de la indústria és la importància en la recuperació econòmica. Òbviament, la indústria no serà el sector que crearà més ocupació en aquesta recuperació econòmica, però sí pot generar el gran creixement de la productivitat que és necessari per iniciar un procés de creixement sostenible a mitjà i llarg termini. També és el sector que pot aportar més estabilitat en el mercat laboral i també uns sous més alts, que són dos dels objectius que ara mateix tenim plantejades com a economia espanyola i catalana per endavant. En aquest gràfic, el que he graficat en línia és el VAP i la seva descomposició entre creixement de la productivitat i creixement de l'ocupació, calculat en hores treballades. Com veieu, pràcticament tots els anys hi ha creixement de la productivitat i també pràcticament tots els anys hi ha reducció d'hores treballades. Per tant, és un sector que clarament ens aportarà creixement via productivitat, no via creació d'ocupació, excepte veiem que el 2014 al 2015 sí que ha generat ocupació, doncs perquè portàvem anys de molts ajustos i molta contenció, i per tant portem dos anys generant ocupació, però la tendència natural del sector doncs, és que hi hagi un major creixement de la productivitat i per aquesta via doncs, contribueixi a la recuperació econòmica. Per altra banda, dèiem, la indústria és el sector que genera treball més estable i sous més alts. Amb dades recents per Catalunya del 2015, de tota l'ocupació assalariada de la indústria, el 20% són contractes temporals. A la construcció és el 41%, als serveis és el 24%. És el sector que té una ocupació més estable. Això a vegades no és conegut, se sap, però no se saben les xifres, no? La segona és els salaris. És el sector amb uns salaris per hora, en termes bruts, més alt de tots els sectors econòmics, a l'entorn d'un 10% superior a la mitjana de Catalunya. Òbviament, aquestes oportunitats que ofereix el sector industrial no han passat desapercebudes pel sector públic, pel sector privat, i ja la Comissió Europea ha revisat els seus objectius per a cara a l'any 2020 i ha introduït com els objectius de política industrial com a eix de les polítiques de competitivitat, ha marcat com a objectius recuperar el valor, el pes que tenia la indústria als anys 90 i ha marcat dos objectius, un a curt termini i un altre a mig i llarg termini. A curt termini l'objectiu diu és restablir la confiança de la indústria per contribuir a la reactivació de la inversió productiva en el sector industrial, per tant, a curt termini més inversió productiva basada en la confiança i diu a mitjà i llarg termini cal assolir un creixement sostenible basat en un creixement de la productivitat que afavoreixi la inversió en sectors innovadors i de futur que permetin la reindustrialització d'Europa. Per tant, basada en la productivitat i en sectors innovadors de futur. A Catalunya,
També tenim una nova agenda industrial, una nova política industrial. En base a tot el que hem dit a l'estudi vam plantejar quatre objectius que creiem que Catalunya s'ha de fixar per fer també el seu procés de reindustrialització. El primer és recuperar el pes econòmic que la indústria tenia a finals dels anys 90, al igual que estan fent altres països, marcar això com una prioritat. El segon és continuar millorant la productivitat i per aquesta via la internacionalització, per tal que Catalunya se situï a nivell d'exportacions de béns en el pes que li correspon per la seva presència d'indústria, assolir aquest 1,7% que estàvem parlant abans. D'altra banda, augmentar el nombre d'empreses exportadores i la seva dimensió i, finalment, també situar la innovació com a centre de les polítiques públiques. I, finalment, el paper de la indústria en la cultura del país. Catalunya ha estat tradicionalment una economia industrial i aquesta llarga tradició ha deixat una clara empremta en la cultura d'aquest país, però aquests valors a poc estan quedant en desús i pensem que és el moment de rellençar els valors associats a la cultura industrial, que són aquests que veieu en pantalla i que a més són importants sobretot en un moment econòmic com l'actual, que és la cultura de la qualitat, la cultura de l'esforç, la cultura de la innovació, la cultura de la productivitat. D'altra banda, també pensem que cal recuperar l'atractiu perdut de la indústria. Durant el darrer període expansiu, el sector va perdre atractiu tant pels nous ocupats que van preferir optar per altres sectors econòmics, potser amb sous més alts a curt termini, o inclús la pròpia administració, que a vegades l'administració local prioritzava un centre comercial o una construcció d'edificis a establir un polígon industrial en el seu territori. O sigui, una manca d'atractiu que estava en bona part basat en que és un sector, la indústria, de resultats molt ajustats, de controls ambientals estrictes, de també molta competència exterior i, per tant, aquesta tendència a buscar potser el rendiment més immediat va fer que perdés atractiu aquest sector. Ara veiem que aquesta estratègia s'ha demostrat amb el temps errònia, que les economies que són essencialment industrials com l'Alemanya han suportat millor la crisi que altres economies que han optat pels serveis, com per exemple el Regne Unit, i creiem que és el moment de recuperar aquest prestigi per la indústria. Un prestigi que afavorirà també que gent jove es vegi motivada o interessada per aquest sector. Els darrers anys hem vist com hi ha una pèrdua de vocacions en cicles formatius tècnics, després en parlarà el Raül, també han disminuït el nombre de matrícules en carreres d'enginyeries i, per tant, pensem que cal també fer actuacions de visió positiva de la indústria des de les etapes més primerenques en l'educació formativa dels nens, en l'educació, els mitjans de comunicació, etc. Bé, fins aquí la primera part. Ara passem la paraula al Raül. He fet una mica de diagnosi, situació actual, comparació europea. Entrem a fons en els factors de competitivitat i dono la paraula al Raül Blanco. Gràcies. Moltes gràcies. Abans que parli, vull dir, m'he oblidat de dir, i ara veureu per què, que, bueno, no perquè m'he oblidat, la importància que m'he oblidat és que és també professor a la Universitat de Barcelona en el Centre d'Economia d'Estudis Internacionals. I, per tant, ell, com a bon professor, voldrà fer l'explicació d'en Peus, més que estar assegut. Com que ho ha dit això, els professors prefereixen explicar-se així. Moltes gràcies, Raül. Estava dubtant gràcies. Si parlava d'en Peus, però davant de l'invitació no puc. És el que m'has dit abans. Sí, però ara no puc fugir. Ja. Ja. Sentiràs més còmode. Això per aquí darrere? Sí, per aquí. Bé, ha estat donat que hi ha companys aquí a la sala. Catedràtics del departament. He estat 10 anys de professor associat al Departament d'Economia Espanyola de la Facultat de la Universitat de Barcelona. Aquest any no, però encara col·laboro al Centre d'Estudis Internacionals i a la Rovira i Virgínia en el Màster d'Innovació. Bé, la Carme ha fet un mapa molt clar de en quin punt es troba la indústria i quins són els seus valors. I jo intentaré fer un resum molt, molt ràpid d'aquests 10 factors de competitivitat industrial. Ràpid perquè cadascun d'ells, quan ens vam posar a escriure l'article,
Doncs vam veure que donava per fer cadascun d'ells no un capítol d'un article, sinó un article en si mateix. Per tant, el que intentem donar són pinzellades i amb una mica de diagnosi de en quin punt es trobaven en aquell moment, que més o menys la tendència, com dèiem, es manté, algunes orientacions de futur i alguna dada rellevant per cadascun d'aquests punts. El primer punt que teníem, no funciona la pantalla, aquí així. El primer punt, aquí, perfecte. Ja ho faré jo, canvis. Ah, val, perfecte. El primer factor que teníem era el de les infraestructures de transport. Abans la Carme parlava de diversos gaps, el de com el pes de la indústria a Catalunya sobre la indústria europea, aquest 1,7%, en altres aspectes com exportacions i R+D estaven per sota. En el tema de les infraestructures de transport també podem dir que hi ha un cert gap, és a dir, el tradicional dèficit crònic que se'n parla contínuament d'infraestructures es pot veure en aquestes dades on el 13,5% de l'estoc públic d'infraestructures de l'Estat es troba a Catalunya vers una economia que genera el 23% el 23 quan vam fer l'estudi, actualment el 25% de les exportacions espanyoles. Dit això, com a orientacions de futur i anant molt ràpidament per poder comentar els 10 punts, el que vam veure és que la prioritat estratègica aquí era el corredor del Mediterrani. Un corredor del Mediterrani que donés sortida per via ferroviària a les mercaderies industrials i que tingués una bona connexió amb les àrees d'activitat econòmica, logística i amb altres infraestructures estratègiques com ports i aeroports. I parlem del ferrocarril perquè en comparació amb altres economies del nostre entorn continua tenint una quota molt baixa dintre del que són els diferents modes de transport de mercaderies. O sigui, la línia aquesta verda de baix seria Espanya, amb un 4,2% del total de mercaderies industrials, i en canvi, que es mouen per ferrocarril, i en canvi, a l'exemple paradigmàtic que és Alemanya, el 22% de les mercaderies, en el moment de fer l'estudi, amb dades de 2010, es mourien per ferrocarril. Aquestes dades no han variat gaire. Aquest cap de setmana que estava mirant Eurostat, Alemanya ha pujat un punt fins i tot més el percentatge de mercaderies que es mouen per ferrocarril, a Espanya algunes dècimes. Segon punt, sòl industrial. Quan vam fer l'estudi l'any 2013, que encara teníem allò ressaca immobiliària, tot i que no és el mateix a nivell industrial que a nivell residencial, sí que el 2013 es detectava un clar excés d'oferta de sòl industrial, un excés d'oferta que es detectava un 30-40% de desocupació malgrat la caiguda de preus que veurem en el gràfic següent ara després. El veiem ara ja. On a les principals àrees industrials, Barcelonès, Baix Llobregat, Bages, Osona, veiem clarament, tot i que des del públic es deu veure molt petit, sí que es veu la tendència de caiguda de les diferents àrees i columnes en el preu del lloguer del sòl industrial. Per tant, tornem enrere? Sí. Per tant, això que ens indica que tot i haver aquest ajustament en preus, continua havent un cert mismatch, un cert desajustament entre oferta i demanda degut a altres factors, que no només els preus, sinó que estaríem parlant d'ubicació, dimensió, serveis, que és el que vam detectar com a orientacions de futur. I és en certa manera el model de polígons industrials. És a dir, polígons amb poca dimensió i per tant amb una certa atomització i per tant caldria de cara al futur polígons menys atomitzats, més generats per criteris més econòmics i menys polítics o d'interès, per dir-ho així, de l'administració local, més qualitat de les infraestructures d'accés i del subministrament, sobretot a nivell
de tecnologies de la informació, i en certa manera, quan posem més comunitats de propietaris, el que volem dir és la governança d'aquests polígons hauria de ser, s'hauria de millorar, en el sentit de que aquests polígons fossin més autònoms a l'hora de poder determinar dintre d'ells com gestionar-se, com millorar aquestes infra, com l'urbanisme dintre dels polígons, els subministraments, etc. Incloent nous elements d'eficiència energètica, que anirà sortint, sortirà el punt següent també, de simbiosi industrial, que ara comença a ser un terme que està de moda, que és que si estem en un polígon, el que sobra d'una empresa, el residu que genera una, sigui aprofitat per la del costat, és a dir, si jo tinc una empresa en un polígon que genera un excés d'energia tèrmica, sigui aprofitat pel procés de producció de l'empresa del costat d'alguna manera, i així amb altres residus i recursos. I finalment, a nivell normatiu es detectava, i aquí qui ens ho deia era la Unió de Polígons Industrials de Catalunya, per tant, una mica interessat en aquest punt, però un cert accés normatiu a nivell de sessions obligatòries que s'havien de fer cada vegada que es feia un polígon, i que els terminis de planejament i execució sempre eren relativament llargs. El tercer punt dona per fer una conferència o tres o quatre, o sigui que per tant seran simples pinzellades el que podem donar. L'energia, el preu de l'energia, la normativa, la regulació energètica. Aquí què podem dir? Que les polítiques dels darrers anys, sigui per les primes en un principi, després no existeix, després l'eliminació d'aquestes primes a nivell de cogeneració, la disminució de l'aportació a l'energia nuclear, una aposta inicial pels cicles combinats que després que estaven infrautilitzats, tot acabat generant un cert dèficit de tarifa, un augment continuat de preus, com veurem després al gràfic i que és àmpliament conegut, i molta inestabilitat jurídica. Això en el cas industrial, en què s'ha traduït? En què les indústries han vist com el cost de l'energia es convertia en, i tenim industrials a la sala que ho poden explicar, o han patit en car pròpia, ho poden explicar molt millor, com el cost de l'energia superava fins i tot el cost salarial en molts casos, i hem tingut a Catalunya casos relativament recents de la indústria del paper molt afectada per aquests canvis normatius i per l'increment del cost energètic. Que veiem en aquest, aquí el blau és el preu a Espanya, i veiem com des de 2004 fins a 2012, aquest és el gràfic de l'estudi, l'increment ha estat constant. Posteriorment, s'haurà estabilitzat el darrer any, però la tendència es manté. Orientacions de futur. Aquí la primera és l'estabilitat, és a dir, aclarir les incerteses normatives. És molt difícil per un sector com la indústria, que necessita escenari d'inversió a llarg termini i amb certa estabilitat, un canvi normatiu cada pocs anys que afecti completament a les seves inversions. I després, el que parlava abans d'eficiència energètica, que les millores tecnològiques actuals puguin arribar molt més ràpidament a les empreses a nivell d'eficiència energètica i de millorar la sostenibilitat dels processos de producció. El quart, la regulació administrativa. Aquest punt és molt clàssic, el vam ficar perquè sempre surt allò i a més dona de dir sí, pues hay muchos tràmites, hi ha molts tràmits, hi ha molta regulació, etc. Realment és així, sempre quan un agafa estudis de doing business i similars sortim pitjor comparativament que la resta de països o que la mitjana de la Unió Europea. És necessari més temps per crear una empresa, la regulació sembla més complexa. La indústria, concretament, és el sector que per tradició ha tingut un pes més gran de regulació, i Catalunya, en comparació amb la resta de comunitats autònomes, s'ha caracteritzat per una intensa activitat regulatòria. Aquesta taula, que no es veu molt bé, bàsicament el blau fosc és mitjana europea en diferents tràmits, com per temps per iniciar un negoci, entorn per fer negocis,
entorn legal i regulador, costos de regulació administrativa i administració electrònica, i veiem, aquí són dades a nivell d'Espanya, com sempre es situa pitjor que la mitjana comunitària. I alguns on està més proper, on hi ha segurament l'avenç normatiu que es va produint en els darrers anys, està reduint aquest gap, però en altres encara hi ha terreny per recórrer. Orientacions de futur, doncs home, aquí ens quedem una mica, per dir-ho així, a la superfície, perquè no entrem en tràmits en concret i en decrets concrets que s'haurien de treballar, però sí que canvi de la cultura regulatòria, és a dir, menys tendència a regular contínuament segons vagin succeint esdeveniments, sinó menys normativa i de més qualitat, eliminar duplicitats entre administracions i agilitzar la resposta a l'administració en la mesura que aquesta simplificació administrativa que es vagi traduint posteriorment també en un major paper de l'administració electrònica. I en això sí que hi ha alguns indicadors, com per exemple els de tramitació fiscal, que donen un millor posicionament amb altres països europeus. Finançament, un tema àmpliament conegut. La indústria, durant el període de crisi, me'n vaig abans, abans de la caiguda de Lehman Brothers, tot el període de creixement, abans de la crisi immobiliària, la indústria, tot i que no va ser el sector que més es va endeutar durant el període expansiu i tot i que la seva taxa de morositat era inferior a la d'altres sectors, va patir la crisi financera amb la mateixa intensitat que els altres sectors. I això, veurem el gràfic següent, on, tot i que tenim serveis incloent a l'immobiliari, la construcció, però la indústria no va créixer de manera substancial durant el període de creixement al crèdit que es dedicava, però sí que veiem que posteriorment es veu afectat el nivell, el tant percent de crèdit que se li concedeix. Per tant, aquí com a orientacions, i eren dades 2012, les dades 2014 del Banc d'Espanya, els percentatges són molt similars. En quant al tema de finançament, les orientacions que donàvem era, continua sent necessari més crèdit pel sector industrial i per la inversió industrial, i continua sent necessari promoure finançament alternatiu al bancari. Està clar que la situació prèvia on el crèdit bancari era el nucli de tot finançament costarà que torni, o no tornarà directament, i per tant cada vegada haurien de tenir més importància les eines alternatives al finançament. Fiscalitat. Aquest potser va ser el punt de quan vam fer l'article que vam tenir més dificultats a l'hora de comparar. Per què? Perquè quan entràvem a comparar, si havíem d'entrar a comparar Catalunya a nivell europeu, a la que baixàvem a nivell, diguéssim, en estadística europea, a nivell regional, la comparativa fiscal se'n feia molt més complicada sense entrar en detalls de cada figura impositiva. Per tant, el que vam optar és per el més senzill, que és comparar el nivell d'impost de societats amb OCDE i Unió Europea. Què vam fer? Doncs a l'hora de comparar en aquell moment, 2012-2013, sortíem a la gamma alta, diguéssim, de tipus impositiu. El tipus impositiu aquest és un gràfic que indica l'evolució que ha tingut l'impost de societats al G20 per 20 països formants del G20 i l'OCDE. En els darrers, això és del 83 fins aquí indica 2015, la mitjana de tots aquests països veiem que ha estat descendent. Normalment el tipus impositiu a Espanya, el nominal, perquè el tipus efectiu donaria per un altre debat, el tipus nominal sempre s'havia situat a la part alta, diguéssim, de la mitjana. Amb els darrers canvis legislatius veiem que se situaria a l'entorn de la mitjana perquè s'ha quedat al 25%. Catalunya, si afegíssim, no podem fer aquesta comparativa europea, o no vam tenir temps de fer-la, per dir-ho així,
però sí que deduíem que si sumàvem altres figures fiscals tenia una major pressió fiscal. I com a orientacions de futur, doncs una mica en la línia que ha anat la normativa darrerament, però que encara queda camí per recórrer, que era promoure totes aquelles mesures fiscals que incentivin la inversió industrial i que tinguin més externalitats positives, per dir-ho així. Per tant, reduir el gravamen als beneficis aplicats a reserves indisponibles i simplificar el nombre de deduccions fiscals i centrar-se en aquelles que siguin més, que tinguin més externalitat, com la de les com la R més de Messi. Capacitat innovadora. El setè factor. Espera, passa la següent. No, la... Aquesta. Vale, perfecte. Quan parlem d'indústria, és molt important vincular-ho a innovació i formació. Com indica, aquí poso directament Font Anton Costas, no he citat ni article ni res, o sigui, ni font bibliogràfica, perquè ho ha repetit a diverses conferències i articles, parla d'un cert triangle virtuós o trinitat, que el vèrtex estaria a la indústria. I tindria una relació directa a l'economia amb el coneixement útil, és a dir, innovació, amb recerca aplicada directament per les empreses i amb formació, especialment aquella formació més propera a la realitat industrial. I per tant, sobretot, la formació professional, aquella que ens pot donar la indústria, per tant, que podria ser el vèrtex d'un cercle virtuós que donaria un país amb més innovació i amb ocupació, com deia la Carme, més estable, amb una taxa de temporalitat més baixa i amb sous lleugerament més elevats que en altres sectors. Per tant, els dos punts aquests d'innovació i formació que parlarem després estan estretament vinculats a la indústria. Tornem enrere, aquí, en l'àmbit d'innovació, àmpliament conegut pels membres del públic, doncs bueno, encara estem lluny de la mitjana europea, per més que s'han fet polítiques, plans diversos, seguim lluny de la mitjana europea en recerca, desenvolupament i innovació, però sí que hi ha una certa paradoxa, i és que estem més lluny en termes d'innovació empresarial que no pas del que seria recerca. En àmbits de recerca, i això és fruit de bones polítiques públiques, aquí he situat un període aproximat 2000-2010, més centrades en la recerca i que han anat donant bons fruits, tant a nivell com veiem del European Research Council, de fons europeus que han vingut dedicats a investigadors que estan treballant aquí i que han guanyat en concurrència competitiva amb altres investigadors a nivell d'Unió Europea, per tant són de primer nivell, i centres de recerca coneguts com l'Institut de Ciències Fotòniques, el Barcelona Supercomputing Center, que tenen investigadors aquí a nivell mundial i realitzen projectes destacats a nivell internacional. Aquesta realitat en l'àmbit de recerca no s'ha traduït totalment, per dir-ho així, a l'àmbit empresarial. Si veiem, en aquesta gràfica el que tenim és la despesa en R+D a Catalunya segmentada segons si l'ha feta l'empresa, la universitat o directament l'administració pública, el govern, sigui govern central o comunitat autònoma. Què teníem aquí, quan vam fer l'article, teníem dades 2001-2011, però el que deia, la tendència més o menys es manté fins a l'actualitat. En un origen, a l'any 2001, teníem que 2/3 de la R+D era realitzat per les empreses. Conforme han anat passant els anys, sobretot període de creixement econòmic, però també durant la crisi, què és el que hem vist? Que el pressupost públic, per dir-ho així, va aprofitar aquell moment de poder dotar de més recursos a la recerca,
i per tant va incrementar el seu paper, però no es va incrementar de la mateixa manera el paper de les empreses. I això s'ha accentuat i actualment què ens trobem? Que la inversió empresarial en R+D seria el 50% del total i la vessant pública tindria el 50% del total. Per tant, sí que hi ha hagut una expansió relativa a nivell públic, però ha estat, no s'ha mantingut el mateix ritme a nivell empresarial. Per tant, de cara al futur, bueno, aquí coses també molt conegudes, o sigui, és com millorar l'absorció de coneixements científics i tècnics per part de les empreses industrials. Doncs, bueno, apostant per projectes amb massa crítica, és a dir, que siguin realment tractors i amb capacitat d'arrossegament a l'entorn dels centres tecnològics, desenvolupar la compra pública innovadora, potenciar major presència encara de les empreses catalanes en convocatòries europees, són projectes més grans, són projectes d'àmbit internacional i més ambiciosos, i finalment, clar, la política de recerca i innovació, igual que comentarem després, amb la política d'educació necessita una certa estabilitat. És a dir, i aquí, com dic, hi ha gent que ha escrit molt sobre el tema, necessita estabilitat en temps i en pressupost. Tan important és mantenir el pressupost com mantenir-lo en el temps. És a dir, en el moment en què es produeixen trencaments a la sèrie pressupostària o caigudes molt notables, també són trencaments i caigudes en la credibilitat de la política de recerca i, per tant, de tot el que es farà en endavant. Formació industrial. Aquí dos vessants ràpidament, FP i enginyeries. FP, la principal diferència és que continuem tenint una gran diferència en titulats secundaris respecte a les economies europees. I això ve donat per un baix nombre de titulats en FP, en comparació amb qualsevol dels països del nostre entorn. Què veiem? Aquesta franja blava del mig són els països europeus. Alemanya és el paradigmàtic, amb un 60% de titulats en estudis secundaris, bàsicament FP, però també si ens apropem a França o a Itàlia estem a l'entorn del 40%. Aquí on ens trobem? El 25% aproximadament. Amb la qual tenim una franja molt gran d'estudis primaris i una relativament gran i similar a la d'altres països en estudis superiors. Però aquesta d'aquí, i això és sobretot FP, encara té molt terreny per recórrer. I la segona és la que fa referència a les enginyeries. Des de l'any 2001 i fins al 2010 aproximadament es va veure una caiguda molt clara en les matriculacions en les carreres d'àmbit tècnic. Es van fer diversos programes, com el programa Enginycat, per promoure aquestes vocacions i vam notar, bueno, les dades quan vam fer l'article notaven una certa millora del nombre de matriculacions. Per tant, per això parlem de continuar promovent aquestes vocacions tècniques i de promoure vocacions tècniques no només a FP i enginyeria, sinó des de baix, des de la primària amb iniciatives com la Fabrica, que estem treballant aquí amb la Comissió d'Indústria de la Cambra. I el DFP, doncs, algú que també es diu molt habitualment, la FP dual, però FP dual que significa, que és molt fàcil de dir, però que necessita compromís per totes les parts, no és només fer un centre d'FP i la política pública habitual, sinó que necessita el compromís dels agents privats també, de les empreses, i per tant aquí es necessiten empreses amb capacitat i dimensió suficient per assumir projectes. I finalment, com dèiem, en l'àmbit d'innovació, potser en aquest cas encara més notori, la política educativa no pot estar sotmesa al cicle polític i cada 4 anys canviar-la de manera tan radical. Ara sembla que amb els debats aquests d'investidura que hi ha al govern central estan al centre de l'agenda. Veurem si això s'acaba traduint en algun canvi en aquest aspecte. Estructura empresarial. Aquí, bàsicament, dimensionament empresarial. Els diferents estudis que s'han publicat, veiem que la gran empresa industrial espanyola i catalana són altament competitives, amb nivells
de productivitat similars o fins i tot en alguns subsectors superiors als d'Alemanya. Quin problema tenim? Que són poques. I per tant, aquesta manca de dimensió que afecta a tot el que comentava abans la Carme? Exportacions, a recerca o a la possibilitat d'assumir projectes de FP dual. Xifres molt ràpides. Les 686 empreses exportadores que estan a Catalunya i que tenen capital estranger, per tant, multinacionals presents a Catalunya, exportadores, tenen una mitjana de 134 treballadors, 55 milions de facturació i exporten una mitjana de 23 milions d'euros. Si traslladem això al capital local, què tenim? 10.000 empreses exportadores, mitjana de treballadors 20, facturació 6 milions i exportacions 2 milions. Per tant, hi ha una diferència clara de dimensió. Sí. Què podem veure en aquest gràfic d'aquí? Si el verd, com hi ha aquí, partim de 10 treballadors assalariats, per tant, és una definició de gran bastant generosa. Veiem que en comparació amb altres països europeus tenim una manca d'empreses grans. I la indústria, novament, té un valor important en aquest cas i és que és el sector on hi ha un nombre d'empreses grans més gran. Orientacions de futur, diverses, la Cambra ha publicat documents, el Cercle d'Economia ha publicat documents, a l'entorn de les traves laborals, fiscals i financeres, que ha arribat a un cert llindar es poden trobar les empreses. I més enllà de la dimensió individual, intentar promoure fórmules alternatives, quan no sigui possible créixer, com els clústers, com a fórmula alternativa per guanyar dimensió i assumir projectes de R+D o de formació a nivell col·laboratiu. I vista les xifres aquestes que veiem d'inversió estrangera, doncs home, continuar mimant la inversió estrangera i, si és possible, atreure de nova. I finalment, costos laborals. En l'àmbit de costos laborals, Espanya es manté en una franja per sota de la mitjana europea, lluny dels països dels nostres socis del nord i per sobre dels països de l'est, com succeïa fa anys. No obstant, què va passar? I que també és àmpliament conegut. Durant el període d'expansió, si veiem aquesta línia verda d'aquí, els salaris a la indústria van créixer molt més que la productivitat, incrementant el cost laboral unitari. I ho van fer en major mesura del que ho van fer en altres països del nostre entorn. Això què va suposar? Va suposar que tinguéssim uns creixements del cost laboral superiors a països competidors i es posessin entre dins la competitivitat del sector industrial, entre d'altres. Posteriorment, amb l'arribada de la crisi, això ha canviat. Ha de passar que ha canviat en part per ajustament salarial, però també per gran destrucció d'ocupació. I no, tot i que es nota increment de productivitat, tot i en alguns sectors, encara ha estat un creixement molt passiu i molt basat en destrucció d'ocupació i rebaixa salarial i no tant en creixement de productivitat. Per tant, de cara al futur, home, parlant de productivitat és molt ampli, hem parlat de nou factors, doncs, bueno, qualsevol dels elements analitzats anteriorment dona elements que poden incidir en aquest creixement de la productivitat, com la R+D empresarial, els temes de dimensió, FP dual, infraestructures, flexibilitat laboral interna i, per tant, intentar millorar la combinació entre productivitat i mantenir el nivell d'ocupació industrial i no fer-ho com tradicionalment, sempre reduint quantitat de treballadors. I amb això hem fet el repàs ràpid dels 10 factors, la diagnosi i els valors els ha explicat la Carme i moltes gràcies per la vostra paciència i atenció a aquestes hores de la tarda. Moltes gràcies, Carme, i moltes gràcies, Raül.
Sobretot el que m'ha agradat és aquest aspecte de que després de fer la diagnosi general feu un diagnòstic per cada factor i orientacions de cada un. Esteu suggerint realment una política industrial. I això és... Sou valents i decidits. I bé, val la pena després que a qui li toqui em prengui nota i actuï en conseqüència. Bé, ara us toca la paraula a vosaltres. Si teniu alguna observació, comentari, crítica, endavant. Hi ha un micròfon disponible. Anton. Hola, bona nit. M'ha plagut molt poder assistir a aquesta presentació, però avui també sentia la notícia a nivell europeu de que la indústria xinesa havia pactat ja fa molts anys de que pogués entrar amb total llibertat els seus productes dintre de l'àmbit de la Unió Europea i que per tant això era diríem, un cert cataclisme per la recuperació de la base industrial no ja de Catalunya, d'Espanya, sinó a nivell europeu. Simplement volia saber algun comentari en relació amb això, aquest, un factor que ve de fora, no? Però que era compromès. Entenc que això va en relació amb la, quan Xina va entrar a l'Organització Mundial del Comerç i que ara doncs, és acceptada com a economia de mercat a la societat global, diguéssim, i això té les implicacions que indicava. Doncs, això és la política comercial global. Poc, o sigui, nosaltres el que fèiem era, en òptica doncs, sí, local, per dir-ho així, quines millores es podien fer. La política comercial a nivell d'Unió Europea doncs, també podria donar per dos o tres conferències, perquè això que ara serà, bueno, que cal veure com s'acaba concretant, que Xina acabi sent reconeguda en el marc de la OMC com a economia de mercat, ja ho estaven patint prèviament sectors com la indústria de l'acer, amb les importacions a baix cost, que estan arribant a Europa i que estan afectant a totes les empreses del sector aquí. I ara això s'ampliarà probablement a altres àmbits i no sé si el sector de l'acer deixa un bon precedent veient en el marc de les regles internacionals. Però vaja. Enhorabona pel treball que ja fa un temps que veu presentar i per la sistemàtica que veu utilitzar, que és utilíssima per, jo crec, fer-se un capteniment adequat sobre la situació del que és el principal sector quan contem en termes de taula input-output amb efectes de arrossegament sobre el sector de serveis, que és la indústria, no? Jo voldria saber la vostra opinió sobre un dels factors de competitivitat que ha estat considerat tant per la Comissió com per les autoritats com a estratègic, que és el de la recerca, el desenvolupament i la innovació, no? Perquè hi ha una anomalia catalana aquí, no? I sobretot contrastant amb el País Basc, que és la pèrdua de pes, ja no dic en termes relatius, sinó de pes entre els composants de la R+D+I dels sectors empresarials. No? I aquest assumpte jo crec que és d'una enorme importància i tal vegada el que dibuixa és mancances en les estratègies industrials d'aquests darrers anys respecte al que hauria de ser realment prioritari. No? En tot cas, és una anomalia la catalana en matèria d'R+D+I perquè curiosament hi ha un creixement en l'activitat de recerca, però no de la recerca universitària, malgrat que els indicadors d'output de la recerca universitària donen resultats molt satisfactoris, el que jo segueixo pensant que és fruit sobretot d'un esforç no planificat, sinó molt individual del professorat de les universitats. Però en tot cas m'agradaria saber la vostra opinió en relació a aquest factor estratègic, perquè els que ens havíem
format en la idea de que havíem d'anar de la recerca cap al el desenvolupament i del de la innovació cap al el desenvolupament i del desenvolupament cap a la recerca, sempre hem mirat amb una certa precaució la incidència, no perquè no creiem en la recerca, però la prioritat atorgada en els poquíssims fons reservats, dedicats per la Generalitat de Catalunya en matèria de recerca i desenvolupament. Ha comentat una mica abans també el Raül, no?, que s'ha fet una política els darrers anys més enfocada cap a la política en ciència i en recerca que no pas política en innovació industrial, i això al final ha acabat generant una distorsió, no?, que no estem en un nivell en igualtats que en l'altre nivell, no? Llavors, jo crec que clar, un tema fonamental seria fer una política d'innovació continuada en el temps, com deien, sense talls, vull dir, que no hi hagin, que els pressupostos d'innovació que es dediquin des del sector públic tinguin una continuïtat, no puguin ser fàcilment modificables d'un any a l'altre en funció de la conjuntura econòmica. I també en aquesta línia apuntar una mica la política de la Unió Europea, doncs, que sembla que sí que s'ha donat compte, no?, d'aquesta importància, i que totes les mesures ara que dels fons europeus que s'han d'orientar a través de la política del RIS3 sí que sembla tenen en compte o tindran en compte que comença ara el període de programació, tot el que és l'aplicació en l'empresa, perquè el que es pretén és l'especialització intel·ligent de les regions en aquells sectors que siguin més innovadors, etc. Per tant, sembla, doncs, que comencem a donar-nos compte de la importància de que les polítiques públiques enfoquin cap a la innovació directament aplicada a les empreses, no? I veurem els resultats, a veure quins són a mitjà i llarg termini. A veure. Coincideixo plenament amb el que ha dit la Carme. O sigui, amb l'evolució i sobretot amb aquesta idea del trencament. O sigui, quan diem que s'ha ampliat el paper de la recerca a nivell públic i s'ha reduït a nivell empresarial, no, o sigui, s'ha reduït dintre de el paper dintre de la insuficiència, és a dir, és insuficient el pressupost dedicat a recerca pública i a recerca privada. O sigui, no estem dient que passi d'una banda a l'altra, sinó que es mantingui, s'incrementi en la mesura del possible i sent realista amb la situació pressupostària de les administracions, però que igual que es va fer aquest increment de percentatge cap a un cert vessant de centre de recerca, doncs ara potser més cap a un cert vessant de centre tecnològic i de major transferència tecnològica cap a les empreses. Però hi ha un problema també de dimensió, que és el que comentàvem. Et trobes contínuament amb aquesta variable dimensió i d'assumpció de projectes de massa crítica. O sigui, els projectes Zenit sempre el posem d'exemple, de línia d'intervenció pública amb capacitat tractora i que després va donar fruits. Fins ara estem parlant molt del vehicle elèctric i un d'ells deriva d'allà, el Zenit Verde, em sembla que es deia, on estaven diferents fabricants d'automoció. Per tant, aquests projectes són els que finalment acaben donant fruits i acaben tenint un cert impacte. Antoni? Sí, precisament aquesta taula m'hauria agradat veure no solament en percentatge de quina és la part pública, quina és la part universitària, quina és la part privada, sinó amb valors. Valors per veure, a veure com havia evolucionat, perquè aleshores tindríem una visió més exacta del tema, perquè jo crec que hi ha hagut una reducció des del punt de vista del sector públic d'aportació a la recerca. La cosa fa més greu encara el gràfic tal com està. Després, evidentment, és molt possible que hi hagi uns efectes de conjuntura amb la reducció de l'aportació empresarial a la recerca. I després hi ha un altre tema que jo he discutit molt amb empresaris, és que el mercat de la recerca universitària és el món. I aleshores el que han de fer les empreses és saber trobar el lligam entre aquesta recerca universitària, que ha de ser competitiva a nivell global, perquè si no, no li acceptaran l'article, no li acceptaran
el panel, el simposi, etcètera, etcètera, no tindrà reconeixement internacional suficient si no està a aquella altura internacional. Aleshores, l'empresa ha de saber veure això. Evidentment, una de les formes és intentar modelar quin tipus de recerques es fan, i això els programes europeus ho intenten fer. Però, diguem-ne, hi ha també una part de l'empresa que ha de veure que la recerca que es fa aquí la pot comprar o la pot anar a buscar fora. I per tant, també això entraria la recerca bàsica després d'un lloc a una innovació que es faria aquí. És a dir, que obri el cap a les dues direccions. I em sembla que aquest és un dels temes de discussió que hi ha en aquest moment. Atrás, darrere. En Pere. Sí, jo només amb això de la recerca, és a dir, jo voldria fer dos preguntes. Una, és a dir, el tema de la recerca, jo crec que aquí ens enganyem una mica perquè tenim el tema dels programes ICREA que fan que amb el tema de recerca científica, per dir d'alguna manera, estem descaradament millor del que ens tocaria per la població, cosa feta en els últims 10 anys. Ara, a partir d'aquí, tenim una universitat que valora que un professor faci un paper i no que faci un spin-off. I a partir d'aquí, doncs, quan arribem al desenvolupament i a la innovació, la universitat desapareix. Perquè és que no es valora. Llavors, a mi em sembla que això és un tema que s'hauria de mirar, no? Ho dic perquè també el tema dels centres tecnològics, que s'ho dit aquí una mica abans, el País Basc ho ha fet d'una altra manera, això. Ara aquí s'estan fusionant centres tecnològics. El País Basc els té fusionat, va, i els té fets grossos, i pocs i grossos des del començament. Per tant, jo crec que estem molt lluny d'un model, diguem, raonable, per dir-ho d'una manera. Aquí creiem, no sé per què, que la recerca s'ha de fer a la universitat, cosa que hi ha països que ho fan així, països que no ho fan així. Llavors, jo crec que això es tindria que posar en qüestió. Primer punt. Segon punt. Jo voldria saber si em podeu dir alguna cosa de la taula sobre el tema de la indústria 4.0. Ho dic perquè sortia el tema de la Xina aquí, no? I el tema de la Xina s'acaba en el moment que passes a la indústria 4.0 i l'economia d'escala no té valor, sinó que és una deseconomia d'escala. Perquè la gent vol canviar tan de pressa que no pots fer sèries llargues ni pots assumir un transport de mesos. Llavors aquí s'acaba el tema de la Xina. La Xina acabarà fent de fàbrica de Xina i s'ha acabat. Perquè no, vull dir, amb una sèrie curta, especialitzada i canviant, és el model FARC, no? Per portar la tecnologia més important. No tant a fer roba, no? Bé, doncs, la competència de Xina. Amb aquest tema de la relocalització, que es podria ser una mica la idea, hem detectat que hi ha empreses que estan tornant a relocalitzar algunes fases del procés productiu, no totes, però i sobretot quan es dirigeixen al mercat més proper. Vull dir, si realment una fàbrica vol vendre a Àsia, doncs s'estableixirà a la Xina perquè realment no és una deslocalització, sinó que està ubicant-se en el seu mercat natural. En canvi, la necessitat d'haver de fer sèries curtes, fabricació més, amb més disseny o més variable, doncs això sí que fa que si el mercat natural és el mercat europeu, doncs algunes fàbriques estiguin retornant. Són fets, o sigui, són casos puntuals, no tenim encara sèries, no tenim dades estadístiques que ens diguin la magnitud d'aquest procés de relocalització, però que sí que l'estem detectant, doncs, que en funció una mica de quin sigui el mercat destí i quina sigui també la producció, si és de valor afegit, si requereix, doncs, tot un serveis de R+D al voltant, de disseny, etc., doncs tindrà més sentit ubicar-se, no estem dient només retorn a l'economia catalana, sinó a ubicacions properes, és a dir, que potser pot ser el nord d'Àfrica o pot ser una altra part del mercat europeu. I sobre aquest tema el Raül també el coneix, també ha fet algun estudi. Sí, ja està, bueno, parlàvem de sèries... Perdó. De sèries curtes i avançades, i s'ha detectat aquest moviment, encara incipient i molt centrat en alguns sectors com el textil, l'electrònica en alguns casos, etc., potser més als Estats Units que a Europa encara,
I el tema de la indústria 4.0, sí, sembla que aquest és el camí. Primer cal saber què és la indústria 4.0, perquè ara es parla molt, molt sovint d'aquest tema i, per tant, bueno, si entenem indústria 4.0 en un sentit ampli, que és introduir més robòtica, indústria més connectada, com ha definit el Ministeri d'Indústria aquí, doncs, sembla que sí, que en el moment en què tu inverteixes més per aquesta via, tens més capacitat competitiva respecte a altres països que no estan fent el mateix. Pot ser, òbviament, un dels camins. I el tema, i relacionat amb l'inici, ja que parlàvem de Xina, clar, el tema de les normes de joc és molt important, perquè si no, ni indústria 4.0 ni res de res, perquè ens tornarem a trobar d'aquí a res amb els mateixos problemes. Jo volia fer un comentari, no sé qui l'ha d'escoltar, però sí que em va sorprendre molt quan vau presentar l'estudi, de que estem parlant d'un estudi actual, recent fet, i estem parlant de dades del 2011. Això jo no sé si des del punt de vista acadèmic és normal i acceptable, però des del punt de vista empresarial la veritat és que és per posar-se a plorar. Quan a més, paral·lelament, estem patint nosaltres el bombardeig constant de sol·licituds per part de diferents organismes, d'enquestes, estadístiques i demés, m'agradaria que algú m'ho expliqués, perquè jo no ho entenc. Sí, t'ho explico jo. Perquè, com a usuària, no? A veure, aquest estudi es va fer en base a les taules input-output. Les taules input-output sabem que és una eina complexa, estadística complexa, perquè entra en les entranyes del funcionament de l'economia, el que intenta és descriure tot el procés de generació d'una economia a través de quins són els inputs, qui compra, quin és el mercat final, si és un destí intermedi d'un altre sector, si va a demanda final, exportació, a consum, etc. És a dir, l'eina i l'instrument és difícil de fer i tal, és complex, però això no hauria de justificar, òbviament, que en el 2015 es presentin les dades de 2011, perquè una cosa és que sigui complex i una altra cosa és que es presenti 4 anys després. És a dir, les dades són del 2011, publicades en el 2015. I, per tant, si tot va en el mateix ritme, tindrem les del 2015 en el 2019. Sí. Per tant, sempre estem posant el retrovisor. No estem veient el que està passant ara, sinó que veiem amb el retrovisor. Per tant, això, per què és així? Doncs, suposo que, com altres coses, per falta de pressupost, per falta de personal dedicat a l'estadística, no? Això, abans, la primera taula input-output es va fer a la Cambra de Comerç, i aquí també hi ha algú que va participar, en Esteve Sant Romà també va participar a la primera taula input-output, l'any 87 va ser, i després ja va passar, i llavors es trigava més, no, Esteve? Més o menys? Doncs pues llavors això vol dir que no ha millorat. Però s'ha tecnificat, però aquest és un exemple de tecnificació que no ha servit tampoc per guanyar productivitat. Des del 4.0 anem al menys 2. No, realment, és totalment cert. A més, les taules input-output és una eina que l'hauríem de tenir no cada 5 anys, sinó cada any, perquè és bàsic per fer anàlisis i és complicat, doncs cada 2. Sí, a passar, són eines molt complicades i aquí segurament hi ha gent que en sap molt més al públic i ara ens pot dir, i molt complexes perquè abasten tots els subsectors, són dades consolidades, etc. Els altres gràfics, en algun dels que he presentat jo, sí que hi havia dades antigues, però per una realitat del propi article, és a dir, l'article va ser elaborat en aquell moment i hem utilitzat els gràfics originals. El que hem dit tant la Carme com jo és que no ens donava temps de dictar un nou article, diguéssim, que va ser bastant laboriós, sí que hem comprovat que es mantingués la tendència i en totes elles es manté la tendència de la línia, fos de costos laborals o d'innovació, etc. I per tant aquí sí que hi ha dades actuals, anuals, recurrents, que són les que amablement contesta la indústria contínuament a nivell d'inversió industrial, clima industrial, R+D, etc. I nosaltres agraïts que les contesti perquè podem fer els articles cada any. O sigui que gràcies. Sí. Gràcies. Si la pregunta que ens formuléssim fos com podem millorar la política industrial,
A mi em sembla que l'heu contestat molt fàcilment vosaltres, perquè sembla que el desencadenant d'una millor política industrial és guanyar dimensió. Això ho diuen tots els estudis, els que coneixem la indústria ho veiem cada dia. I per tant, ja podem fer moltes coses, però si ens centrem en aquest objectiu, jo penso que avançaria molt més ràpidament. Quines són les limitacions del tamany, perquè les empreses adquireixin tamany? Bueno, una són les regulacions administratives, això és una cosa claríssima. Veieu que hi ha empreses, moltes empreses que arriben fins a 49 treballadors, hi ha empreses que arriben fins a menys de 6 milions de facturació. Mireu la corba, doncs totes es concentren en aquella. Per què? Perquè o t'obliguen a tenir comitè d'empresa o t'obliguen a tributar per grans empreses. Per tant, aquí hi ha una cosa claríssima, que sí que això sí que es podria arreglar fàcilment i evitaríem una trava administrativa. Però hi ha un altre problema molt més gran encara, que aquest seria relativament senzill d'arreglar, que és que aquesta cultura de que el petit està bé, no? De lo que petit funciona. Jo no dic que el petit no funcioni. Jo el que dic és que o volem ser una potència industrial o volem tenir moltes empreses petites. Les dues coses és un contrasentit. Perquè si tinguéssim més tamany, arreglaríem dos temes molt fàcilment. Un és el tema de la formació, perquè és evident que les companyies més grans fan formació, i arreglaríem indirectament el tema de la innovació, perquè és evident que les companyies més grans, perquè tenen més capacitat per lluitar contra el cicle, i tenen més recursos, i fan més innovació, perquè a més això es nota, arreglaríem també aquest problema. Doncs per què no comencem a fer que les empreses siguin més grans? Aquest seria un debat que a mi em sembla que s'hauria de fer, perquè és més útil això que no fer qualsevol altra cosa. Totalment d'acord, és que estem en línia amb les conclusions de l'estudi, totalment d'acord. Totalment, o sigui, l'estudi hem repetit diverses vegades massa crítica, dimensió, etc. Repeteixen els diversos factors i en els diversos elements, per tant, coincidim. I una mica en la filosofia i sense ficar-me en cap jardí, perquè estem en un país de pimes i això es defensa molt, però sí que l'avantatge que tenen les pimes de flexibilitat, etc., i que es posa moltes vegades com a exemple de reacció davant del mercat i capacitat d'internacionalització, en un altre terreny com és el d'innovació, formació i capacitat d'assumir projectes de certa dimensió, doncs aquest avantatge no hi és. Les xifres que plantejàvem, el 67% dels exportadors exportaven 60.000 euros, em sembla que deu anar una cosa així, no? 50.000 euros. Vull dir, esclar, posar-se a exportar per exportar 60.000 euros, els costos d'aprendre a exportar són més alts que això. Vull dir que difícilment serveix per res. Llavors una mica jo estaria amb el que deia el Rafael, que dius, bueno, una altra cosa és com pots fer empreses grans quan no hi ha uns mercats financers ni una, diguem, costum o un costum inversor dels ciutadans de dedicar-se a això. És a dir, llavors aquí estem en temes ja de superestructura, no? De com es fa, no? A part de la imatge de que l'empresa gran és perversa i dolenta i l'empresa petita és entranyable i encantadora, no? Que això és un tema ideològic que, bueno, doncs es pot explicar el que es vulgui, no? No, home, és veritat, no? Tu vas en qualsevol auditori i dius empresari, et miren malament, dius emprenedor, diu, ah, bueno, és el mateix, eh? No hi ha, és una diferència semàntica, en tot cas. Però vull dir que d'alguna manera el tema estaria darrere de dir, doncs, bueno, com es aconsegueix que hi hagi empreses grans que ho fagin bé i que fagin de caps tractors de totes les pimes, que òbviament que fan falta i són bones, però necessiten que algú les llogui per fer coses, no? Podries dir alguna cosa, no, Joan? Estan molt d'acord sobre que el tema de la dimensió és estratègic, cuidado en fer polítiques per afavorir directament la constitució de grans grups, perquè l'experiència espanyola d'aquests darrers anys precisament no va en la dimensió correcta.
diríem, els costos que ha tingut determinada estratègia en aquesta direcció crec que són considerabilíssims. Però bueno, jo comparteixo la idea de que hauríem d'anar cap aquí. Però m'agrada molt el plantejament de que no hi ha un objectiu i un instrument, sinó que com això afecta la meitat del PIB de l'economia catalana, pràcticament tota la política econòmica s'hauria d'adreçar cap al foment industrial. No només la política de recerca, la política d'infraestructures, la política financera, la política energètica, la política hauria de tenir un nord, que és la competitivitat dels sectors industrials. L'altre comentari és sobre la dimensió estadística del problema que tenim. L'Institut d'Estadística de Catalunya no arriba a 100 empleats. Diríem, si volem construir estructures d'estat, potser que comencem per les estadístiques, no? Bueno, encara que més o menys suposo que dona per unes quantes conferències, sí que m'agradaria escoltar un petit retall de la vostra opinió sobre el paper, el rol que pot tenir la implantació de les impressores 3D dins de la competitivitat de la indústria industrial. Les impressores 3D? Pues aquest tema esteu, Raül. Bueno, està aquí el públic Jordi Fontrodona, amb el qual vam compartir un article sobre la impressió en 3D a Catalunya. Que te'l recomani queda malament, però te l'enviarem amablement. Perquè vam fer un estudi, ens passa, intentarem fer el mateix amb la indústria 4.0, ara que en parlàvem, que era, vam començar a sentir que es parlava tot arreu i veure què hi ha de realitat i com això s'aplica a dintre de la indústria que coneixem. I realment hem vist que sí que hi ha algunes empreses tecnològiques molt centrades en aquest àmbit, des de grans conegudes com a Hewlett-Packard, altres molt especialitzades, però el que vam veure i que ens va sorprendre més en certa manera, perquè no ho coneixíem, era el gran ventall d'aplicacions que tenia. I per tant, al final, passa una mica com amb altres tecnologies, que veurem que la impressió en 3D, la manufactura additiva, que es diu, que és una tecnologia que ve dels 80 i que ara, ara hi ha aquesta eclosió perquè les patents van caducar fa pocs anys i per tant estan sortint iniciatives molt diverses, des d'iniciatives estructurades i amb certa dimensió empresarial a tot el corrent dels makers i corrents més llibertaris, per dir-ho així, que al final el que conflueixen és que totes aquestes aplicacions acabaran donant elements de productivitat, elements de competitivitat en coses que ara fem d'altra manera. I això va des de l'aeronàutic a les peces del fuselatge que puguin ser fetes per impressores en 3D, i això ja està passant, a temes bio i de medicina, que la veritat quan ho llegíem se'ns escapava a la meva capacitat com a economista, no arribava a entendre que es puguin imprimir teixits humans en 3D, i òrgans, però hi havia gent, ròtules i això sí, perquè no deixa de ser una peça, no? I per tant t'ho imaginaves i, i fins i tot ho veies, però altres que s'escapaven i que veníem en certa manera a la mateixa tecnologia, i per tant són processos industrials que s'optimitzen, que entren molt en relació amb el de la indústria 4.0, perquè molts d'ells tenen un element d'interconnectivitat molt important i que anirem veient la seva evolució en els propers anys. I com afecta a indústries molt diverses. O sigui, això ho anirem veient, ho veiem constantment en premsa i ho veurem encara més. Bé, moltíssimes gràcies per la vostra atenció i sobretot moltíssimes gràcies als dos ponents que ens han demostrat que coneixen el tema, que són valents en proposar mesures i el que n'hi diuen orientacions de futur basades en un bon diagnòstic. I això és la millor manera de fer economia. Moltes gràcies a tots, bona tarda o bona nit i us espero el dia 7 de març, el dilluns, per la propera acta d'aquesta societat. Bona nit. Gràcies.